Hola, molt bon dia. Continuem amb el capítol 9, l'acceptació de l'expiació. El títol 4, el pla de perdó de l'Esperit Sant. L'expiació és per tots, perquè és la manera d'esvair la creença que alguna cosa pugui ser només per tu. L'expiació és universal. És la manera d'acabar amb l'especialisme, de creure'm que és només per mi. Perdonar és passar per alt. Mira llavors més enllà de l'error i no deixis que la teva percepció s'hi fixi, perquè en cas contrari creuràs el que la teva percepció et mostri. La teva percepció et mostra el que tu vols veure. Per tant, mira més enllà de l'error, perquè si vas concentrar-te en l'error no sortiràs d'aquí. Accepta com a veritable només el que el teu germà és, si vols conèixer-te tu mateix. Percep el que ell no és i no podràs saber el que ets, en veure'l a ell falsament. Recorda sempre, i això ens ho hauríem de gravar aquí, que la teva identitat és una identitat compartida i que en això resideix la seva realitat. Recorda sempre que la teva identitat és una identitat compartida i que en això resideix la seva realitat. Tens un paper a exercir en l'expiació, però el pla de l'expiació en si està més enllà de tu. No saps com passar per alt els errors, doncs en cas contrari no els cometries. Creure que no els comets o que els pots corregir sense un guia, el propòsit del qual és corregir-los, no seria més que un altre error, i ja n'hem fet molts d'errors, veritat? I si no segueixes aquest guia, els teus errors no podran ser corregits. El pla de l'expiació no el vas elaborar tu a causa de les limitades idees que tens sobre el que realment ets. D'aquesta sensació de limitació és d'on emanen tots els errors. La forma de desfer-los, per tant, no procedeix de tu, sinó que és per tu. L'expiació és una lliçó sobre com compartir, que se't dona perquè t'has oblidat de com fer-ho. L'Esperit Sant simplement et recorda l'ús natural de les teves capacitats. En reinterpretar la capacitat d'atacar com la capacitat de compartir, transforma el que tu vas inventar en el que Déu va crear. L'Esperit Sant, a través de l'expiació, reinterpreta la meva capacitat d'atacar i la transforma en una capacitat de compartir. És a dir, que transforma les il·lusions en coses bones. Si vols aconseguir-ho per mitjà d'ell, no pots contemplar les teves capacitats a través dels ulls de l'ego o les jutjaràs com ell ho fa. El mal que puguin ocasionar resideix en el judici de l'ego. El benefici que puguin aportar resideix en el judici de l'Esperit Sant. El mal que puguin aportar és a causa del judici de l'ego, i el benefici que puguin aportar resideix en el judici de l'Esperit Sant. S'està demanant que anem del judici de l'ego al judici de l'Esperit Sant. L'ego té també un pla de perdó, perquè estàs demanant-ne un, encara que no el mestre adequat. El pla de l'ego, per descomptat que no té sentit i mai no serà viable. En seguir el seu pla et posarà simplement en una situació impossible, que és on l'ego sempre et condueix. El pla de l'ego consisteix en el fet que primer vegis l'error clarament i en què després el passis per alt. Però com podries passar per alt allò a què has atorgat realitat? En veure-ho, clarament li has atorgat realitat i no ho pots passar per alt. En aquest punt és on l'ego es veu forçat a recórrer a misteris, insistint que per salvar-te has d'acceptar allò que no té cap sentit. Són molts els que han tractat de fer això en el meu nom,
oblidant-se que les meves paraules tenen perfecte sentit perquè procedeixen de Déu. Són tan assenyades ara com ho han estat sempre, perquè expressen idees que són eternes. El perdó que s'aprèn de mi no es val de la por per desfer la por, ni tampoc no atorga realitat a allò que és irreal per a més tard destruir-ho. No tindria cap sentit. S'està dient que el perdó que ve de l'Esperit Sant no fa res de tot això, no fa res de la por, no es val de la por per desfer la por, ni tampoc atorga realitat a allò que és irreal per després destruir-ho. Perdonar a través de l'Esperit Sant consisteix simplement a mirar més enllà de l'error des d'un principi, fent que d'aquesta manera mai no sigui real per tu. No deixis que cap creença que afirmi que l'error és real s'infiltri a la teva ment, o creuràs també que per poder ser perdonat has de desfer el que tu mateix has fet. Allò que no té efectes no existeix, i per l'Esperit Sant els efectes de l'error són inexistents. Mitjançant la cancel·lació progressiva i sistemàtica dels efectes de tots els errors a tot arreu i respecte a tot, l'Esperit Sant ensenya que l'ego no existeix i ho demostra. Segueix, doncs, els ensenyaments de perdó de l'Esperit Sant, perquè el perdó és la seva funció i ell sap com dur-la a terme perfectament. Això és el que vaig voler dir quan vaig dir que els miracles són naturals. I que quan no ocorren és que alguna cosa va malament, és que estem de l'assessor inadequat. Els miracles són simplement el senyal que estàs disposat a seguir el pla de salvació de l'Esperit Sant i que coneixes que no saps el que aquest pla és. La funció que a ell li correspon dur a terme no és la que et correspon a tu, i tret que ho acceptis no podràs saber quina és la teva funció. S'està dient que tu i l'Esperit Sant teniu funcions diferents. La confusió de funcions... Perdoneu un moment. Estic una mica acatarrada. Vinga, continuem. La confusió de funcions és una característica tan típica de l'ego que a hores d'ara ja hauries d'estar-hi familiaritzat. L'ego creu que és ell qui ha de dur a terme totes les funcions, si bé no té la menor idea del que són. Això és una mica més que una simple confusió. És una combinació especialment perillosa de grandiositat i confusió, que predisposa l'ego a atacar qualsevol persona o qualsevol cosa sense cap motiu aparent. I això és exactament el que l'ego fa. Les seves reaccions són imprevisibles perquè no té idea del que percep. Si no tens idea del que està esdevenint, com pots esperar reaccionar adequadament? Podries preguntar-te, independentment de com expliquis la reacció, si el caràcter imprevisible de l'ego justifica que li donis un lloc de confiança com a guia teu. Deixa'm repetir que les qualificacions de l'ego com a guia són notòriament deficients i que triar-lo com el teu mestre de salvació és una pèssima elecció. Qui tria un guia completament dement no pot per menys que ser completament dement ell mateix també. No és cert, tampoc, que no t'adonis que aquest guia és dement. T'adones d'això perquè jo me n'adono. I tu ho jutges seguint el mateix criteri que jo. L'ego viu literalment de temps prestat i els seus dies estan comptats. No tinguis por del judici final, sinó que, per contra, dóna-li la benvinguda sense més demora, perquè el temps que l'ego disposa el manlleva de la teva eternitat. Aquest és el segon adveniment,
el qual es va concebre per a tu de la mateixa manera en què el primer va ser creat. El segon adveniment és simplement el retorn del seny. Com podria ser això temible? Què podria ser temible si no les fantasies? I qui recorre a fantasies, tret que hagi perdut tota esperança de poder trobar satisfacció amb la realitat? És indubtable, no obstant això, que mai no trobaràs satisfacció en fantasies, de manera que la teva única esperança és canviar de parer respecte a la realitat. Únicament, si la teva decisió que la realitat és temible és errònia, pot Déu tenir raó. I jo t'asseguro que Déu té raó. Alegra't, doncs, d'haver estat equivocat, però això només es va deure al fet que no sabies qui eres. Si ho haguessis sabut, no t'hauries pogut equivocar, de la mateixa manera en què Déu no pot equivocar-se. L'impossible només pot tenir lloc en fantasies. Quan cerques la realitat en elles, no la pots trobar. Els símbols de les fantasies pertanyen a l'àmbit de l'ego, i d'aquests pots trobar-ne una infinitat, però no hi cerquis significat. Estan tan desproveïdes de significat com les fantasies amb les quals van entreteixits. Els símbols no tenen significat. Els contes de fades poden ser plaents o atemoridors, però ningú no creu que siguin veritat. Poden fer molta por o poden produir molta joia, molta alegria, però ningú no creu que els contes de fades siguin veritat. Tal vegada els nens hi creuen i així per algun temps són veritat per a ells, però quan la realitat llustreja, les fantasies desapareixen. En l'endemig, no obstant això, la realitat no ha desaparegut. El segon adveniment és la consciència de la realitat, no el seu retorn. La realitat no ha marxat mai. No ha de retornar perquè no ha marxat mai. L'únic que l'hem tinguda és fora de la nostra consciència. Criatura de Déu, mira, la realitat és aquí. Et pertany a tu, a mi i a Déu, i ens satisfà completament a tots. Ser-ne conscient que la realitat és aquí és l'única cosa que guareix, perquè és la consciència de la veritat. Fins aquí. Ahir es va tallar una mica abruptament perquè m'havia quedat sense bateria del mòbil. Sense bateria no, sense espai. Però no li falta res, estava tot complet. I ja he buidat molts vídeos i ara... Doncs fins aquí aquest títol quart, el pla de perdó de l'Esperit Sant. Recorda sempre que la teva identitat és una identitat compartida i que en això resideix la seva realitat. La primera cosa que hem d'aprendre a fer, ens explica en aquest títol, és passar per l'error. Anar més enllà de l'error, no veure'l. I tindrem molts testimonis que ens diuen que allò és un error, però no n'hem de fer cas. Perquè si primer l'avaluem i després el passem per l'alt, ja li hem donat realitat. Per tant, ni parar-nos a observar l'error, ni mirar-lo. Val? Doncs ens explica també que l'ego té els dies comptats, que no hem de tenir por del judici final, perquè ja sabem que nostra és l'eternitat i que el judici final és l'últim dels judicis i és el que dictamina que el seu fill és innocent, que el fill de Déu és innocent, impecable, amor. Llavors, que no hem de tenir por de res perquè del que tenim por són les fantasies. I les fantasies, com que no són realitat, no cal que els hi tinguem por. Doncs bé, demà
anirem amb el títol 5è, el guaridor no guarit. Però mentrestant, un miracle per tots vosaltres en nom de Jesús. Que tingueu un feliç i beneït dia. Fins demà. Adéu.